molt bé i que jo m'apunto a algunes de les idees que han sortit aquí. No sé com seria de dir això, si hem de fer una mena de congrés social català o alguna cosa semblant, però crec que seria molt interessant, que hem de trencar aquestes dinàmiques que ens fan quedar-nos dintre de les nostres cases i opinar que les nostres cases són les que funcionen perfectament i les altres no, i crec que totes i tots, tothom tenim coses a ensenyar-nos, tots i totes, tothom tenim coses a aprendre i a millorar i a treballar conjuntament, que em sembla que hauria de ser una de les conclusions que hauríem de treure avui d'aquí. Apunta't aquesta, per favor. Aviam quan els sindicats fan una sucursal dintre dels polígons de treballadors, perquè resulta que on estan els treballadors, nosaltres estem tots junts. I no significa tindre un gran edifici, una gran cosa, sinó un quarto amb un tot. Però està ocultat, no sé si jo. La pregunta un poco de reflexión por lo que decíais desde Gracia. Nos habéis tocado un poco así de decir, bueno, es que los sindicatos, claro, es que habláis un idioma que las familias no hablan, ¿no? Y claro, es que ahora mismo estamos en un momento un poco que, al menos los sindicatos que trabajamos en educación, ha habido como una especie de abrazo del oso por la comunidad educativa, ¿vale? Hubo una movida cuando creamos la Asamblea Droga, que aquello se inició, era súper sindical y apolítica, que eran dos consignas que estaban como a rajatablas marcadas, a pesar de que muchos de los que estábamos ahí pertenecíamos a sindicatos. Y de repente ha pasado que los poquitos trabajadores que estaban movilizados han dejado la movida como en manos de las familias. Entonces han dicho, bueno, es que nosotros no podemos hacer nada por cambiar las cosas, es que esto ya que lo hagan las familias. Y es un tema de cuando los centros lo oyes un montón. Entonces, claro, nosotros hay una idea y es reivindicar un poco un discurso de clase, porque es que es necesario que alguien reivindique un discurso de clase. Yo entiendo que vosotras me digáis, ostras, ya claro, pero es que muchas familias que esto no lo entienden, ya, a eso estáis vosotras. Pero es que si no lo hacemos desde los sindicatos, ¿quién va a reivindicar la lucha del trabajador y la trabajadora? Cuando hay muchos profesores que te dicen, no, yo profesor no, yo soy maestro. ¿Por qué? Pues porque yo hago mis más horas, todo por mis niños, no sé qué, no sé cuántos. Mis derechos laborales quedan a un lado. Entonces, un poco esta idea. Y también el tema de la FAPAC. Claro, durante años, años y años, la FAPAC se ha mostrado siempre partidaria de los sindicatos mayoritarios. Afortunadamente, yo creo que este año han cambiado las tornas, la FAPAC va con un discurso mucho más revolucionario que muchos de los sindicatos que hay. Yo creo que este es el momento de que realmente los sindicatos que nos llamamos revolucionarios veamos la jugada y vayamos a saco con la FAPAC, porque ellos lo van a pasar, y ellas, sobre todo ellas, lo van a pasar muy mal. Y yo creo que es un poco la idea de que estamos hablando de unión de luchas y de perspectiva, que yo sí que hago un llamamiento porque eso, tenemos una oportunidad. La FAPAC es la federación de padres y madres que hay, ¿vale?, mayoritaria, y que bueno, ha sido tomada por la gente que a partir de la CHEI, y entonces el discurso que está haciendo es un discurso en contra de la concertada, pero a saco paco, cuando la FAPAC siempre había defendido la concertada. Sí, yo volia contestar aquest senyor que em sembla que ja s'ha marxat, sí. El senyor que deia que era educar en feminisme. Bueno, aprofito per comentar que m'ha agradat molt la postura del noi de l'Assemblea de Vallcarca. Jo estic d'acord que la primera lluita que hem de fer és en el nostre lloc de treball. Jo soc docent també, considero que, o sigui, jo la lluita que faig en contra de les competències, intentar conscienciar famílies, conscienciar a propis companys i companyes, educar en feminisme. Què és educar en feminisme? Doncs, o sigui, naixem amb un sexe, però el gènere l'imposem la societat. O sigui, jo el que intento és educar en igualtat. Això vol dir que he de lluitar perquè els espais de l'escola siguin iguals, no sigui el gènere masculí el que s'imposa sobre el gènere femení. El tema de que, per exemple, la història s'explica sempre des del punt de vista masculí. Doncs jo intento sempre buscar científiques, buscar dones pintores, buscar, o sigui, la igualtat en tots els aspectes sense diferenciar els nens de les nenes. Això per mi, bueno, això és molt extens, com deia la companya, no? Però hi ha molta tasca a fer i primer començar des del teu lloc de treball. El tema de la consciència de classe, com deia el company, o sigui, a més de docent, soc treballadora i per tant he de conscienciar les meves companyes i companys de quan hi ha
lluita per la millora de l'escola pública i també dels nostres drets com a, com a treballadores i com a dones. O sigui, i la idea aquesta que heu comentat, no?, de fer com una mena de congrés de moviments socials, això seria també molt interessant. Que seria molt xulo. Gràcies. No sé si queda alguna pregunta. Jo només volia afegir una cosa que comentava. Ah, vale. El meu sector és el d'ensenyament i llavors sí que estic molt d'acord que són els sindicats els que han de ser els discursos de classe, però és que no ho estem en els mínims. I aquest és el problema. O sigui, les últimes mobilitzacions que hi ha hagut, no hi ha hagut interpel·lació dels famílies i només hi ha hagut canvis quan ha cridat les famílies literalment. És a dir, nosaltres no estem interpel·lant el professorat en aquest moment. Hem de, hem de fer la reflexió de com canviem això. Si no s'arriba, clar, arribem als nostres entorns, al centre on treballem, i la sembla que quan estem aquí ens apoderem, perquè som una gent que, no, que ens escoltem, sembla que estem fent molt, però és que una mica més enllà ja no arribem. Aleshores, sí que jo crec que aquí hi ha d'haver una reflexió de com ho fem, perquè és que ens volem fer això. Les crides, aquest any, que s'ha tocat l'escola pública, que s'ha tocat la, el tema, no, dels atacs al professorat, les crides que han estat els sindicats han estat un fracàs. En moments que no, hauria d'haver reaccionat la societat en ple. Aleshores, hem de trobar la manera. La manera que estem fent no ho I clar, hem de mantenir sí, consciència, però si parlem i ningú s'interpreta, tampoc. Bueno, ho deixarem aquí. Abans d'acomiadar-nos de vosaltres, us vull recordar que hem editat un llibre amb les actes del Congrés de Sants que teniu a la vostra disposició allà al mòdic preu de 8 eurillos i que, bueno, ho trobareu interessant. Realment, les coses que preocupaven els nostres besavis són les mateixes coses que ens preocupen a nosaltres avui dia. I, evidentment, hi ha hagut un salt tecnològic i tot això, però les preocupacions bàsiques de la gent eren les mateixes. Així que ho deixem aquí. Ah, l'última cosa, us demanaria que col·laboréssiu una miqueta en la recollida de les cadires. A veure si entre tots ho podem... entre tots i totes, perdó. Que m'has pillat, Rosalía. Entre tots i totes...